Senyor, bla. Molt bé. A, sud, A, C, bla. Següent, davant. es, por, Manuel. Aventurat. Planes. sí, la, a, Sí. Següent. cha, Molt bé. retau, le, I l'última? Bé. Molt bé. Bé? Us ha anat bé l'exercici? Sí? A veure, no és molt complicat. Podem seguir les regles que s'han explicat. Vale, mireu. Si ens anem un poquet, farem uns 8-10 minuts de descans, d'acord? En la segona part acabarem de mirar d'acord? I vull que escolteu, després escoltarem uns 10 minuts de... escoltaré, no es veure. És escoltar un programa que se diu Pleiade, un programa de ràdio que està a la Universitat Politècnica de València, d'acord? La ràdio que tenim allí. I doncs, és un programa, la veritat dura 50 minuts. No ho escoltarem els 50 minuts perquè... no. Escoltarem els primers 10 minuts i us farem un parell de preguntes, d'acord? Primer farem les preguntes, d'acord? I després escoltarem la pissarra i després escoltarem el programa, d'acord? Per a fer un poquet de comprensió oral, que jo crec que no anem mal, però bé, per ja no escoltar-me només a mi, d'acord? I després farem, tenim preparats els refranys. Us recordeu que hi ha una part de l'examen que és semàntica, lèxic semàntica, d'acord? Doncs en aquesta part també se posen dins els que són els refranys. Us vaig comentar que la meva dinàmica dels refranys és que, com que és impossible aprendre-se'ls tots, perquè és impossible, vull dir, no puc donar una llista, doncs la part de refranys i classes fetes, normalment al finalitzar la classe us en donaré 2, 3, 4, no sé, i explicarem el significat, d'acord? De refranys n'hi ha, igual que persones, refranys, com he dit, perquè cadascú té la seva variant i cada poble tenen els seus refranys més o menys més típics. Per les frases fetes, que són igual algunes vegades de fraseologia, que vol dir anar de boli, o caure, la vaig explicar amb vosaltres? No, no la vaig explicar en l'altre. Caure d'un bar, això és frases fetes, és fraseologia, que us ha de significar, doncs de sabeu, no? Anar de boli, doncs anar molt a pressa. Caure d'un bar, caure a terra. D'acord? Aquesta part també en l'examen, vaig dir que la faria així. Si algú, també els deberes que podeu fer la vostra aportació, si algú se'ls mira, quina és aquesta i anem a compartir entre tots. D'acord? Vale, gràcies, uns 50 minuts.